al grau d'educació primària tenim 4 mencions oficials, els que són les mencions de llengua anglesa, la menció de necessitats educatives específiques, la menció d'educació musical i la menció d'educació física. Doncs cada representant d'aquestes 4 mencions oficials us explicarà amb més detalls en què consisteix la menció, quines són les assignatures. En cadascuna d'aquestes 4 mencions, vosaltres heu de triar 5 assignatures, ja les veureu que la teniu als horaris i podeu consultar-lo tot a la pàgina web, ja està actualitzada, em sembla, a partir d'avui. Doncs teniu tots els detalls sobre el contingut de les assignatures, les guies docents, funciona igual que qualsevol altre curs, sí? el quart curs. Només a més, teniu la possibilitat de fer algunes mencions, diguem-ne, no oficials o fora del que serien les mencions oficials, que són un conjunt d'assignatures de diferents àmbits i vosaltres podeu triar de totes aquestes assignatures optatives que veureu als horaris també penjats a la pàgina web. En principi, veieu en els horaris que hi ha algunes assignatures que si les seleccioneu totes us donarà com una menció en matemàtiques, ciències experimentals, ciències socials, expressió artística i llengua. Per tant, podeu triar, veieu que hi ha algunes assignatures que formen part del mateix àmbit, doncs si teniu intenció de fer una especialització una mica més a fons en llengües, podeu triar les assignatures de llengües. A més, teniu aquella assignatura que es diu AICLE i que la podeu triar independent de la menció que voleu fer finalment. Sí? Que la teniu incorporada a la menció oficial de llengua anglesa, però si hi ha alguns de vosaltres que voleu fer aquesta assignatura, doncs també la podeu triar fora de la menció d'anglès. Però en tot cas, quan es presentaran la menció d'anglès, us explicaran també la configuració d'aquesta menció i quins serien els avantatges de fer alguna d'aquestes mencions. Al final de la sessió, doncs, tenim un espai d'uns 10-15 minuts per presentar cadascuna d'aquestes mencions. Al final vindrà un representant de gestió acadèmica, perquè vosaltres heu de fer tot un procediment administratiu per triar aquestes mencions i us explicarà el funcionament de la plataforma i com heu de fer per triar les assignatures que voleu fer durant el proper curs.